Fins al 31 de maig estan obertes les inscripcions per al 18è concurs de cantautors d'Horta-Guinardó que organitza el Centre Cívic Mates i Ramis, un certamen que compleix 20 anys i que des del 2011 se celebra de forma bianual. Els artistes que vulguin participar han de presentar 3 cançons al Centre Cívic i de totes les propostes rebudes es farà una preselecció de 30. El jurat valorarà els textos, la música, la veu i la presència escènica. Els 30 seleccionats participaran a les semifinals i el dia 18 de juny els 10 finalistes actuaran a la plaça de Santes Creus. Els 3 primers classificats es repartiran 2.400 euros en premis, així com la participació en un circuit de concerts a diverses sales. Farem una final fantàstica, tindrem alguna sorpresa que ja anirem desvetllant en els propers dies. La idea, això, que el jurat ho fem el millor possible, fem una selecció de qualitat i que les 10 propostes que arribin a la final siguin realment de qualitat.